L'antiga Riera del Palau, situada al peu de la vila medieval de Terrassa, ha canviat de fesomia amb el pas del temps. La Rambla d'Ègara és un espai urbà carregat d'història i de simbolisme que ha anat canviant el ritme de la ciutat. I ara que està en construcció la nova Rambla del segle XXI, esdevé també un símbol de la Terrassa del futur, dels reptes, dels canvis, de les dificultats, dels somnis, de les esperances dels terrassencs i terrassenques. Terrassa 2025. Horitzons de futur. Com serà la Terrassa de l'any 2025? Haurà arribat el metro de Terrassa a superar els 21 quilòmetres de xarxa? Seran les esglésies de la Seu d'Ègara patrimoni de la humanitat? Ens mourem en tramvia per la ciutat? Haurem fet ja el pas als vehicles elèctrics? Serà Terrassa la tercera ciutat de Catalunya en població? Aquestes són algunes de les preguntes a les quals donarem resposta els propers mesos, en els fascicles que es publicaran cada dissabte. Una visió documentada, rigorosa i contrastada del que pot ser la Terrassa del 2025, prenent com a punt de partida l'actual situació i les tendències que ara mateix s'observen. Terrassa 2025. 22 setmanes per fer un viatge apassionant cap al futur de la nostra ciutat, per respondre les grans preguntes que tenim plantejades.